Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Avui veurem com crear plantilles de checklist a Estio. Cal tenir en compte que només els usuaris amb permisos específics poden crear o editar plantilles de checklist. La resta d'usuaris sí que poden utilitzar els checklists dins de les seves accions per omplir informació o completar revisions. Per crear un checklist anem a Mestres, Accions i Plantilles de checklist. Aquí veurem totes les plantilles disponibles. Aquestes plantilles es poden assignar a tipus d'acció o carregar manualment dins d'una acció concreta. Això permet reutilitzar estructures de revisió i estandarditzar processos. Creem una nova plantilla i li posem un títol, per exemple, Revisió de la feina. Les plantilles funcionen amb un sistema de versions. Això vol dir que podem modificar-les en el futur sense afectar les accions antigues que ja les hagin utilitzat. Quan editem una plantilla, aquesta es crea com a esborrany. Fins que no la publiquem, no es convertirà en la versió activa. Sempre hi haurà una versió activa i, opcionalment, un esborrany. Quan publiquem una nova versió, l'anterior queda arxivada. Ara podem definir el títol, la descripció i el tipus de checklist. També existeix l'opció de valoració múltiple, que veurem en un altre vídeo. Aquesta funcionalitat permet fer diverses avaluacions dins del mateix checklist. Els checklists també es poden vincular a persones o recursos. Això permet que, quan en una acció s'assignen recursos, apareguin automàticament línies de revisió per a cadascun d'ells. Ara comencem a construir l'estructura del checklist. Els estats funcionen com a columnes i els elements com a línies. Podem afegir diferents tipus de camps: de text, descripcions fixes, checkbox, desplegables o resultats d'avaluació. Per exemple, un camp de comentaris, un resultat de revisió i un checkbox per indicar si està completat. També podem reorganitzar l'ordre dels camps i dels elements. Quan tenim el checklist preparat, el guardem. Encara continuarà com a esborrany fins que el publiquem. Quan publiquem la plantilla, aquesta ja queda disponible per utilitzar-la dins d'Estio. En qualsevol moment podem crear un nou esborrany a partir de la versió activa. Això copia tota l'estructura actual i ens permet afegir nous camps, modificar opcions, eliminar elements o reorganitzar el checklist. Mentre sigui esborrany, la versió activa continua sent l'anterior. Quan publiquem els canvis, la nova versió passa a ser l'activa i l'anterior queda arxivada. Les accions antigues conservaran l'estructura antiga, mentre que les noves accions utilitzaran la nova plantilla actualitzada. Aquest sistema permet evolucionar els processos de treball sense perdre informació històrica ni afectar accions ja existents. Moltes gràcies i fins aviat!